Ei, bones a tots. Sereu 5 comentant. Com podeu veure ja m'he comprat una capturadora. Espero que es vegi bé. Ara mateix l'estic estrenant. I bueno, faig una partida WMD Tomar la bandera del Call of Duty Black Ops, en què el meu feia Rato y mi cuchillo, que és portar un cuchillo balístico i un tomahawk, portar això i intentar fer positiu. Al final de la partida faig positiu. I bueno, el que volia comentar especialment en aquest vídeo és de les armes que faig servir, les que m'agraden i això. Bueno, és per, no sé, fer algun vídeo o alguna cosa. Bueno, comencem pels subfusiles, que són els que estan primer de tots. Jo faig servir normalment la AK-74U i l'MP5K, són els que fan servir més, els que faig servir i m'agraden. A l'MP5K sempre fico fuego graneado i a la AK-74U fico sempre fuego graneado i alguns cops també fico empunyadura, però pocs, poquets. De fusiles de asalto faig servir sempre la FAMAS amb cargador doble, amb silenciador ja no m'acaba d'agradar. També faig servir la AK-47, que la faig servir a vegades en porto líder pro per portar el líder, més aviat, per portar el cargador doble i el silenciador, que són els que em van més bé de tots. També faig servir la Galil amb silenciador, sempre, sobretot sempre, si no m'acaben d'anar bé. També faig servir la Comando, però no m'acaba d'agradar, o sigui, al final m'acaba avorrint o va massa lent a disparar. Té aquell que dius, no, això no m'acaba d'agradar. No, això. Després faig servir els ametralladors ligeres, no en faig servir ni una, em fan fàstic, ho haig de dir així, ho sento. Em fan totalment fàstic aquestes ametralladores ligeres, que més que ligeres són pesades, però bueno. L'RPK que triga 10 minuts a disparar, tio, i dius, va, no, puto és normal. Després faig servir els fusiles de precisió, faig servir l'L9A1, que tant el faig servir com amb cargador ampliado, per quan vull estar molt rato campejant, o amb zoom variable per depèn de quins mapes. Les ventajas que faig servir també són pels fusiles de asalto sempre faig servir o carronero o linyadura. Linyadura ho faig perquè ara últimament vull aconseguir reixes altes i em poso la linyadura. Carronero o linyadura o prestigitació sempre, us ho recomano sempre, perquè si no trigues mitja hora a carregar ja t'ha matat. I de tercera ventaja faig servir la maratón o pirata. En pro, sempre intento aconseguir-ho pro perquè va més bé. En aquesta partida intento aconseguir peso ligero i maratón el de córrer 200 milles. També per als subfusiles faig servir carronyeros sempre, perquè com que porto fuego graneado, com he dit abans, amb l'MP5K i amb la AK-74U, sempre porto carronero perquè em quedo molt ràpid sense munició. De segona ventaja, precipitació, com he dit sempre abans, i o pirata o maratón, depèn de què. Mira, de que em vingui pel cap o que em vingui per on. Pels fusiles de precisió, l'L9 només, faig servir el explorador per estar allà, o sigui, molt rato amb allò. Què més feia servir? Espera't, que fa molt temps que no porto Franco. Sí, carronero, perquè com que estic campejant a vegades amb algun pel costat, el cuchillo, agafa la munició, mira, ja està, ja tinc munició. I de tercera ventaja, pirata. I ja està. Bueno, això és tot, us deixo amb el final del vídeo. Espero que us hagi agradat, comenteu, voteu, subscriviu-vos i adeu.